Benvinguts a tots. Jo us parlo ara perquè em va tocar parlar a Reus. Però, esclar, a Reus, a la Teresa i a l'Anna les coneixien no tan bé com es coneixen aquí a la Selva. Per tant, és una mica de més que us presenti a la Teresa perquè jugàvem en aquest carrer fa... 4 dies. Bé, la Teresa, però, quan tenia 20 anys va marxar de la Selva i hem tingut un desenvolupament vital pràcticament a Reus, tant professional com també a nivell de participació política. És una persona activa, molts la coneixeu. Totes dues donen la curiositat que totes dues ponents, que parlaran de la seva família, en aquest cas un pare i una neta, no?, que parlaran d'aquests dos lluitadors, resulta que tenen una cosa en comú, que totes dues, mira, tots tres ens dediquem a la docència. Per tant, d'alguna manera, ho dic perquè la Teresa, el camí que li ha marcat professionalment quan marxa d'aquí als 20 anys, és dedicar pràcticament tota la seva vida a dos grans passions. Una, que és l'ensenyament, i l'altra, que és aquesta participació ciutadana que ha tingut a Reus com a regió, ajuntament, etc. A nivell pedagògic, només cal dir que és una persona que s'estima molt la feina, totes dues, perquè, i bueno, no ho dic endebades, sinó que la Teresa ha estat 24 anys directora d'una escola, no?, de l'Alberic i Casas de Reus. I si no li agradés la feina, segur que no hauria estat 24 anys directora d'una escola. A part d'això, ha participat en moltíssimes activitats educatives a Reus, a nivell no només de l'escola, sinó també a nivell de l'Ajuntament. I dèiem també que tenia un altre vessant, que no, potser no coneixem tant aquí a la Selva, que és aquesta vessant de participació ciutadana. Militant del PSUC, després d'Esquerra Unida, ha estat regidora de l'Ajuntament de Reus, de Salut Pública, de Consum, de Polítiques per la Igualtat, de Solidaritat de Cooperació, ha estat presidenta de l'Institut Municipal Doctor Frías, ha estat... en fi, té un currículum del qual no em deixi dir gaires coses, però que el té. Bé, jo li deia també a Reus, quan la vaig presentar, dic que tot això està molt bé, però jo el que recordo que ho deia abans, no?, quan ella baixava a casa de la Neus, que és cosina, quan hi havia ton pare encara i ta mare, i baixava tu i ta germana, baixava a jugar aquí amb les cosines i jugàvem tots. Aquest és el meu record de la Teresa, no?, i el de veure-la amb son pare passejant, etc. Per tant, aquesta és la Teresa, ja la coneixeu. L'Anna és la filla de la meva cosina, per tant també és la neta del Felip. L'Anna també us deia que s'ha dedicat al magisteri, ha estat una sèrie d'anys tombant com interina, després va aterrissar en una escola conflictiva, també a Reus, a l'escola Rosa Sensat del barri Sant Josep Obrer, una escola que bastant conflictiva per al tipus d'alumnat que hi havia, que va aprendre moltes coses, ella em va explicar anècdotes i coses d'aquí. Després va tindre la sort de poder participar en una iniciativa també educativa, que va ser la creació de l'Institut Escola Pi del Burgà, que es va crear, i ella va estar durant 10 anys també a l'equip directiu. També és això que us deia, d'aquesta dedicació i aquesta molt a la feina. I ara és a Salou i bueno, té diferents projectes. Esclar, si aquesta és la vessant professional, jo he de dir que sí, que hi havia una relació molt gran amb la Teresa, amb sa mare, però que les nenes, esclar, són de generacions diferents i en certa manera s'havien perdut de vista. I el fet de preparar aquesta xerrada i de parlar amb ella m'ha servit, així com la Teresa també de recordar aquests moments d'aquí, de retrobar un esaveric, no?, de retrobar un esaveric més. La conferència ja veureu que és una conferència llarga, extensa, i és de dos personatges, però jo veig aquí que hi ha més gent, és el Pep Vives per aquí, i per tant, ja he vist que es feia la fotografia aquí, els tres fills dels tres soldats, no?, el Felip, el Lluís i el pare del Pep.
Què és? En realitat, aquesta xerrada, ja ha dit el Quim, que formava part d'un cicle que es deia Arrels, no? I de relats, o relats, aquests relats de, moltes vegades, de, esclar, de vivències íntimes i personals, familiars. No es parla de la guerra en un sentit general ni minuciós, sinó que s'intenta fer aquesta història viscuda, no? És una història familiar, personalitzada, amb una visió femenina, que també és molt interessant, perquè les dones són molt realistes, eh? I esperem, doncs, que us agradi. Gràcies. Bona tarda, moltes gràcies per ser aquí. Bé, és bonic, no?, tornar al poble i, bueno, en aquest cas, per parlar del pare. L'últim dia que jo vaig parlar del pare va ser el dia del seu enterrament i tots els que sou aquí penso que també hi éreu. Per tant, jo no parlaré del pare com aquell senyor que era el meu pare, la meva relació familiar. Miraré de fer una pinzellada del que recordo i dels documents que hem trobat. Quan és només record, també us ho diré. Llavors, el que sí que espero és que si hi ha algú, que segur, que sap alguna cosa, que la sap diferent del que jo dic, o fins i tot contrari al que jo dic, si us plau que ho digui perquè queda recollit, no? Perquè la memòria, de vegades, ens fa dir les coses amb el record que tenim, no? I no és ben bé exactament, perquè el pare, segur que amb algú de Valtros, va explicar coses que a mi no em va explicar, no? Bé, malgrat la xerrada es basa en el temps de la preguerra, guerra i postguerra, fer una breu pinzellada de tota la vida, no? I com que ja ho ha dit, doncs jo estic molt contenta, de que, a part de tothom, especialment doncs el Vives, perquè és el tercer d'aquesta foto, no? I, bueno, el meu pare, si era una cosa, era sobretot una persona molt sentimental, molt visceral i sentimental, no? Molt emotiva. I suposo que si són en algun lloc, doncs estaran contents avui d'això. Bé, el pare va néixer aquí a la Selva, el Lluís de la Tuies, va néixer al carrer de Rosselló i l'any 13. Aquí està a la font, la seva vida es movia al voltant del pati. Els seus pares eren el Josep Vallverdú Poblet i la Dolores Poblet Roque. El meu avi era un home que feia de pagès, no tenia terres, un parell de trossos petits, i anava a jornal. La meva àvia es cuidava, doncs, de casa i els fills. Va tenir tres germans més, el Josep, la Dolores i el Pere, que eren més grans que ell, quatre germans, i la Teresa, que era més petita. Quan va ser el moment d'anar a l'escola, això ho dic per una cosa, bueno, que potser passava en més cases, no? Els nois van anar a Sant Agustí i les noies a l'escola pública. És curiós, aquí, segons la importància, no? Els nois van aprofitar diferent, el més aplicat, el que va agafar més cultura a l'escola, va ser el tiet Josep, el gran. Aquí són quan hi eren joves, que és quan hi eren joves abans de la guerra, no? Aquí hi ha el tiet Josep, el tiet Pere, la tieta Dolores i la tieta Teresa. Aquests germans ja no hi van ser mai després, perquè, com diré després, el tiet Josep va morir a la guerra, bueno, el van matar. La vida del meu pare suposo que no hauria estat la mateixa, des del punt de vista de compromís i de vida pública, si no hi hagués hagut la defensa agrària i uns germans més grans al davant, no? Tant el tiet Josep, que va ser secretari de l'entitat al cap dels pocs anys del seu inici, com el tiet Pere, que hi va treballar en la construcció i això, i feien molta vida allà a la defensa agrària. Ells era com a casa seva, era el seu lloc d'estar quan no es anava a treballar o quan no es havia de descansar. Era un compromís gran amb la defensa agrària. Allà a la defensa agrària, que va començar abans,
a partir de que bueno, hi va haver una història que a la Junta de l'Ateneu, que van guanyar una junta més de dretes, es van parar, això ja està escrit en llibres, no cal explicar-ho. Hi havia també, era la seu de l'Esquerra Republicana des de l'any 31, fet que condicionarà també la seva actitud política. I s'hi publicava el Brum, el tiet Josep, i tenia molt de paper. Nosaltres tenim la sort que guardem, tenim els que el Sergi, que els hi va regalar el pare, enquadernats, els Brum, i mirant els fulls, doncs penso que és una revista per fer treballs d'aprofundiment, per buscar la vida de la selva d'aquells anys, i el tiet Josep hi tenia molt de paper. Ells, jo no hi he trobat cap article, si més no signat pel pare. He volgut destacar que també hi havia un grup femení, això és pel Toc de Reus, per allò de la Dolors Bargalló. En aquesta defensa agrària s'hi feia de tot, i el pare és el tercer de la fila de baix, hi feien teatre, és un any, un dia de festa major, doncs tenim aquesta foto. I comencem amb el compromís polític. Bé, ja he dit que al ser la seu de l'Esquerra Republicana, també d'altres entitats, la defensa agrària era la seu de diferents entitats, el pare i els seus germans eren tots de l'Esquerra Republicana, el pare va néixer políticament a l'Esquerra Republicana i va morir seguint de l'Esquerra Republicana, i aquestes fotos són del pare, vull dir, amb el president Macià i el Venturi Gasol l'any 31, que van venir aquí al poble. Era l'època feliç, una època jo penso que molt feliç pel que ell explicava, per la vida que tenien, per molta participació, per la llibertat que es respirava, pels anhels que tenia tothom, per les esperances que tenien en què les coses anessin, milloressin la seva vida, i les expectatives eren molt altes. No? A tot això, a l'any 34, el pare ha sortejat i ha de fer la mili, i va a Vitòria, al batalló de muntanya número 8 Flandes, i també va ser una època molt bonica per ell, a la mili, allà a Vitòria. Li va agradar molt, els bascos li van semblar una gent encantadora, molt oberts de caràcter, ho va recordar sempre, i que s'hi menjava molt bé, i que tenien molta vida al carrer, i ell hi va ser molt feliç. Hi ha fotos, i enviava fotos a la família dedicades, que és el paper, com tal diu, que va fer el servei militar. Però tot això, que pintava tan bonic i tan bé, arriba un dia que s'acaba. És la nit del 18 al 19, de juliol de l'any 36, que s'acaba aquella situació, no? I comença la guerra. El motiu de fer aquesta xerrada ha servit perquè jo conegués l'arxiu de la selva, i que hi ha gent, com la Montserrat Solonelles, que va venir a Reus, que avui no podia venir, i va fer una feina de catalogació important. Ara hi ha un noi que no és d'aquí, que és el Borja, que em va ajudar a buscar, i aquest és un escanejat dels documents originals, i la veritat que feia impressió tocar aquells papers, és una sensació de que obries un misteri, una cosa, no? Aquest és l'escrit que van enviar des de la Generalitat per saber la gent que hi havia que s'havia de mobilitzar en tots els pobles. No? I aquí hi ha a mà, no? A manuscrit, la relació. Veieu, a millor coneixeu més gent dels que hi ha. Primer és d'aquesta quinta de l'any 34, és el Sebastià Aguilar, que també molt amic del pare, i tota la llista de tots els... També vaig treure del Sabrí, que era més jove. Un altre document també molt interessant. No es veu? No es veu bé? Doncs bé, és una carta que escriuen des del Departament de Defensa Interior de Tarragona, en la que demanen a l'alcalde d'aquí la Selva que els hi enviï la relació de la gent dels anys 34 i 35, dels quintos dels 34 i 35, amb l'afiliació política. I és molt curiós perquè o bé són de l'Esquerra Republicana o són independents. Perquè hi ha una altra carta que no tocava, que també vaig veure, que no vaig escanejar, en la que
diuen dels que no són precisament proclives a les idees polítiques de la República, no? També n'hi ha que també els comuniquin aquells, val? Perquè és clar, la gent desafecta, per dir-ho d'alguna manera, també és interessant saber. És curiós perquè molts ja no hi eren, quan hi ha escrits dient que els retornen perquè ja no són a casa, que havien marxat. A mi em va fer, bueno, curiositat, no?, de dir, sí, i posa que és de l'Esquerra Republicana. Ho dic també perquè després veureu que hi havia gent que no s'ho pensava. També tinc l'escrit, també està allí, l'escrit de quan el convoquen ja a presentar-se, a la Caixa de Tarragona, la Caixa número 27 de Tarragona, perquè s'ha d'incorporar a files. Això és una nota del 6 de novembre i s'hi ha de presentar abans del 10. I s'hi van a presentar. És curiós. I ja el tenim a la guerra. El pare es presenta a Tarragona i forma part del batalló Tàrraco. Amb aquest batalló Tàrraco és curiós perquè coneix un personatge que va esdevenir molt important a la seva vida, el Sergi Puig. Sergi Puig Almirall és un xicot que és mestre d'una família benestant de les Terres de l'Ebre i que se'n va, és del PSUC. I aquell senyor, que segons el pare tenia un do de paraula que no ha conegut mai amb ningú més, que era capaç de convèncer amb una pedra, doncs el va convèncer i el meu pare es va fer del suc. O sigui, el meu pare va marxar al batalló Tàrraco sent del suc. I ha volgut la sort o la casualitat que mentre es preparava això, a Tarragona també hi ha una altra persona, un historiador, Lluís Balart, que està buscant d'aquest senyor, del Sergi Puig. I, bueno, el meu pare va tenir la sort de conèixer encara la seva filla d'aquest senyor. I, bueno, parlant-ne amb el Lluís Balart, em va dir, bueno, t'enviaré alguns buscaré, que l'arxiu hi són, que està digitalitzat, i te donaré l'adreça per entrar-hi. I vaig entrar i buscant molt, resulta que en un dels fulls hi ha un escrit del pare, quan formava part d'aquest batalló Tàrraco i era el delegat polític ja, encara no era comissari polític, sinó que era el delegat polític de la segona companyia d'aquest batalló Tàrraco. Aquest batalló Tàrraco va sortir de Tarragona i se'n va anar a València. I a València, diuen les cròniques dels diaris d'aquell moment, del diari de Tarragona i això, que va causar sensació el desfile que van fer per veure la marcialitat i el vent que anaven per... Bé, que es veu que devia ser estrany i els va sobtar la disciplina i el bé que desfilaven. Van quedar impressionats a València. D'allí, allí va ser poc temps. De seguida se'n va anar cap a Madrid, aquest batalló i més van marxar cap a Madrid. I el pare, ja tota la guerra, el que sé amb documentació, és que va estar aquí, al front de Madrid. Als voltants sempre de Bacia Madrid i el centre, perquè al final de la guerra era no comissari de companyia, sinó comissari polític de batalló. I llavors estava el comissariat del centre a Madrid. Això és el que podem, que tenim documents, perquè tenim aquestes fotos que al darrere hi ha el lloc i la data. Això era el febrer de l'any 37 i estaven a Casa Eulogio, que no és un restaurant, també hi és aquest restaurant a Madrid, però això és un poble, un lloc que està al sud de Ribes Vacia Madrid, al front de la batalla del Jarama va estar. I aquí, pel que sabem, hi va estar molt de temps a Madrid, tant aquí com a la ciutat. De tota manera, però, ell explicava, i d'això no en tinc cap document, ho he intentat buscar de totes maneres però no ho he trobat, només tinc aquestes fotos perquè ell sempre explicava que a Borriana els hi queien les bombes ja a finals del 38. Els hi queien les bombes d'una manera com a mosquits, a part dels mosquits i les bombes no sabia que era més perillós. Mira si era perillós que va agafar el paludisme, però això sabem que hi va ser aquí, perquè va agafar el paludisme, que tot i que era al març,
Això sí que ho he trobat, va fer un any que va ploure molt, molt i molts dies, per això va aguantar tant el front allí a Borriana, perquè com que plovia tant i estava tan enfangat, els nacionals, els sublevats, no hi podien entrar en aquells camps, i ells van poder aguantar. Tenien, bueno, això és actual, han fet el tema de la memòria històrica i hi ha reconstruïdes aquestes casamates, n'hi ha molts, eh? O sigui que hi havia un front, estaven ben preparats per aguantar. Bé, el que sí que és que va tornar a Madrid, eh? Ell al final de la guerra va ser a Madrid. I així com el tiet Josep portava una agenda amb una lletra minúscula de cada dia on eren i de la gent en què es trobava del poble i així, el pare del pare no conservem cap escrit. No, no, no. Per això dic que el del front de Llevant no ho puc, ho sé per el que ell ha dit, però no ho puc comprovar. Però sí que tenim, i la poso tota, malgrat sigui una cosa molt íntima, una carta del padrí Josep, del seu pare, en la que li explica, és escrita per... I si fixeu al capdavall, hi ha una ratlla negra, era allò que les cartes de dol, no sé si en recordeu, quan érem naltros petits encara en venien, que estaven impreses amb les ratlles i a baix hi havia una ratlla negra. Aquí està feta amb tinta, és molt velleta, ja ho veieu, on el padrí li diu al pare que s'ha mort el tiet Josep. Però tot i això, la tragèdia tan gran que té tres fills a la guerra i un li han matat, doncs també la poso perquè a partir de que diu això, que està content i li diu que s'ha mort son germà, automàticament passa a lo més prosaic, a que enguany no ha plogut i no s'han fet rovellons, que realment era una cosa que tots els que coneixíeu el pare sabeu que li interessava. Per tant, deixem la pena i passem una cosa. I l'altre, un menjar que també li agradava molt, que encara tenien un conill, el padrí pobres devia pensar que ja s'acabaria la guerra en dos dies, que encara la guardaven perquè quan vingués poguessin menjar conill amb caragols i que també vingués l'opera i que hi fossin tots, ja que no hi havia el Josep, però si els altres se podien ajuntar. Fixeu-vos la manera de sobreviure de la gent, no? Bueno, doncs és molt gros, però hem de tirar endavant, no? Penso que és important això de destacar. Bé, s'acaba la guerra, el pare és a Madrid, havia estat d'aquesta guerra, perdoneu que m'havia deixat una cosa, el pare tampoc no ho puc confirmar amb cap paper, però el pare quan era el comissariat del centre i sabia evidentment que allò estava, per exemple, un dels que estava era el Santiago Carrillo, però que estava amb les joventuts encara, però era un senyor que havia conegut, doncs estava allí i ell veia el que passava i que allò s'acabava i que s'acabava malament. Llavors hi havia hagut la sublevació de Casado i els tenien tots tancats a Vallecas. I el dia abans que entressin els nacionals, el pare i un altre, un subaltern seu, es van presentar al pont de Vallecas, que ho tenien tallat, diu, i va donar una contrasenya que se la va inventar i va donar l'ordre que els alliberessin, perquè va pensar que allí caurien com a rates, morts hi estaven tots, però almenys que no els agafessin allí tancats com a rates. El pare sempre ho explicava, potser hi ha algú d'aquí que li ha sentit dir, però no en tinc cap constància d'això. Jo, a vegades, en reunions que he anat, del SUC i així, ho he dit. Vull dir que els anarquistes i els comunistes no els van enganxar allí perquè el pare va anar i els va fer soltar. Llavors era comissari polític de batalló. Després d'això, es va dedicar, perquè allà es veu que havia desaparegut tothom de les autoritats, i ell es va dedicar a cremar papers, i estripar papers i llançar papers dins el comissariat del centre. Amb tant d'interès ho va fer que es va passar tot el dia fent això. I la nit, quan van entrar els faciosos l'endemà al dematí, el pare s'havia amagat a dormir allà mateix al comissariat amb un altell que hi havia, que hi tenien documents. Van entrar els nacionals, van entrar allí a revisar i a veure què pillaven, i ell ni el van trobar ni es va despertar. Mira els dies que devia fer que no dormia, perquè no va sentir res. I quan se va despertar, ja havia passat el dia, i llavors se'n va anar a casa d'unes amistats que tenia a Madrid, una família que eren de dretes i rics, que havien matat al començament
el seu marit i els seus germans, o el seu pare, perdó, i els seus germans, però aquella gent, bueno, ell per la raó que sigui, s'hi va fer amic d'aquelles senyores, i ell els hi portava a menjar, perquè ell estava al comissariat del centre i tenia bé, i aquella gent, després ja veurem que van fer alguna cosa també. O sigui, que ells se'n van allí. Llavors aquella gent ho van amagar un parell o tres de dies allí, però ell ja va veure que allí no s'hi podia quedar, perquè es posava en un compromís aquella gent, i ells, aquella gent, aquelles dones, vaja, només hi havia dones, no volien que marxés perquè sabien que l'agafarien i que el podien matar, evidentment. Però ell va marxar, ells van a presentar al camp del Rayo Vallecano, que és on anaven passant els altaveus dient que es anessin a presentar allà. I allí es va estar dos o tres dies fent-s'ho tot al damunt, perquè allí hi és, en un raconet, ni menjar ni res, evidentment, a esperar que ningú el conegués, no? La gent ho coneix, doncs al final va pensar, doncs es deixaran marxar, però no. Amb una d'aquestes, doncs algú el va denunciar i llavors ho van agafar. D'allí va anar al manicomi de Cien Pozuelos i d'allí ja tenim constància que el 9 de maig ja fa cap a la presó del Canal de Mares. El 9 de maig, o sigui, de seguida ja, això penseu que era... I llavors allí va ser un any, a Alcalá de Henares. Allò era, si ho veieu, no ho he volgut posar, ja ho veia també a Reus, perquè és de l'ABC, és una foto amb tots els presoners. No es veu, però clar, allí hi era, perquè és el començament. Va anar Franco a inaugurar-ho, perquè allí, amb allò, allà era un exemple, un centre de treball, on amb el treball, bueno, els farien, els eliminarien tota aquesta malura roja que portaven i a partir serien persones de profit pel règim, no? D'allí arriba, passant, bueno, va passar per Ocaña també, llavors fa cap aquí a Reus. Primer a Reus, a la presó de Reus, i d'allí a Tarragona. Va arribar el 6 de maig i d'allí va anar cap a Tarragona. A Tarragona va anar a Pilats. Molts anys després, quan van obrir el del memorial de la guerra, encara ell se n'en recordava d'on va anar a petar el dia que va arribar allí. A les voltes del circ, allí arribaves, de fora hi havia claror, però allà dintre hi havia una bombeta cada no sé quan, i t'empenyien i et tiraven allí. O sigui, anava el guarda de la presó, anava posant-lo a peu i feia puesto, no?, entre l'un i l'altre, això se'n recordava molt bé el pare, feia així, bellugava el peu i llavors te tiraven allí. Ell se'n recordava exactament el dia que ho vam anar a veure, el lloc on havia estat, allí, dies i dies, fins que el van jutjar. Us llegiré la sentència, és l'única cosa que llegiré, no sé si us prendrà. Però el jutgen el dia 6 de juny de 1940, i amb tot el segon d'edat, diu: resultando que el procesado Luis Vallverdú Poblet, hijo de José y Dolores, de 26 años de edad, soltero, carpintero, natural y vecino de la Selva del Campo, Tarragona, individuo de antecedentes extremistas, afiliado a Estat Català. El meu pare no va ser mai d'Estat Català, era contrari a Estat Català. Vull dir, per començar aquí la sentència ja veieu que diu molta veritat. Ya con anterioridad al movimiento, iniciado el mismo, actuó voluntariamente como miliciano armado a las órdenes del Comité Revolucionario, interviniendo en registros y saqueos en domicilios de personas de orden, así como en el incendio y saqueo del convento del Sagrado Corazón. Participó juntamente con otros milicianos armados en la detención del sacerdote don Juan Barberá, yéndole a buscar a casa de un hermano suyo donde estaba refugiado, llevándole al ayuntamiento donde fue entregado a unos milicianos por que le asesinaron en la carretera de Reus al Morell. Fue al Ejército Rojo, llegando a alcanzar la graduación de comisario político de compañía en la 15 Brigada Mixta del Tercer Cuerpo del Ejército, con el que estuvo en el sector del Jarama, desempeñando también, si bien con carácter interino, el cargo de comisario de batallón. Fallamos, por todo lo dispuesto, a la pena de cadena perpetua. Bé, el fet de jutjar ja va ser una mica, també va ser un dia una mica estrany. Els llibres dels Sobirats, hi ha la relació de cada dia que publicaven el diari dels que jutjaven i dels que executaven també. Llavors, normalment, el judici
començaven sempre per les penes més altes, dues o tres penes de mort, després anaven les de cadena perpètua, 20 anys, 10 anys, i anant baixant. Bé, aquell dia, amb ell van començar primer cadena perpètua, ai, primer pena de mort, i el segon va ser ell, i amb ell va ser cadena perpètua, amb el qual l'altra gent ja va respirar tranquil, perquè va dir, bueno, doncs ara seguirà així. I no, van seguir amb pena de mort. El tercer va ser executat. No ho sabem, perquè no ho explicava mai, però sembla ser que aquesta gent de Madrid van fer alguna cosa, van enviar, eren gent, ja ho he dit abans, no sabem qui són, jo no sé qui són, potser hi ha algú que ho sap, algú molt influent, que van bellugar perquè no el matessin. Llavors, és curiós que després, bueno, el dia del judici, també ho vull dir, perquè hi van anar les seves germanes i no el van conèixer, la Dolors i la Teresa van baixar a veure'l, perquè es pensaven que el matarien, evidentment, per veure'l i t'acomiadàs, i no el van conèixer, no el van conèixer, del prim que, de com estava, de demacrat i desfigurat. Però sí que és curiós perquè també hi ha un escrit de l'alcalde d'aquell moment del poble, de Lluís Cristià, aquest document sí que el tenim, i on diuen, van enviar també dient que tenia molt bona conducta, eh? I un dels que ho signa és el Joan Marc, que després va ser el meu avi, l'avi matern, eh? En aquell moment no... El Joan Marc, el meu avi, Joan Francesc, eren la gent que portaven el centre catòlic, eren de dretes. Llavors van avalar ell i el Lluís Esteve, que suposo que és l'Esteve del Mas del Victo, i firma el secretari, que era el Porcar. Lluís Guapo. Eh? Lluís Esteve o Lluís Guapo? El Lluís Guapo, no ho sé. Total que, bueno, doncs... Van enviar també aquest certificat de bona conducta. És curiós també, que abans, torno enrere, perquè el 18 de febrer del 41, que ell encara està a la presó de Pilats, arriba un escrit des de los talleres penitenciarios de Alcalá de Henares con un mandamiento de libertad a favor del penado expedido por el señor juez militar de prisioneros del número 4 de Madrid. O sigui, si el pare encara no l'haguessin jutjat, l'escrit, diu, bueno, el tenim tot l'escrit, diu que el posin en llibertat. I a continuació hi ha un altre escrit enganxat que diu que, donat que està condemnat a cadena perpètua, evidentment no el poden deixar en llibertat, per molt que diguin els altres. O sigui que no li va servir de res. Suposem que aquella gent de Madrid, allà al Calà d'Henares, que sí que hi tenien més, havien bellugat alguna cosa. Però bueno, doncs ja el tenim jutjat, segueix a Pilats, i en surt d'aquesta presó, en surt el 26 de juny cap a Lleida. Aquí hi ha tres coses. Una és aquest quadre està a casa meva des de sempre, i el signa un tal Pons. Val? Jo he buscat, perquè després va estar en més presons, he buscat d'on he trobat relació de gent que pogués estar amb ell, i de Pons no n'he trobat cap més. Només n'he trobat un de Pons, però clar, no ho sé. I, per tant, bueno, és un retrat a llapis del pare a la presó. En aquesta presó, a Tarragona també, a part de trobar amb altra gent de la Selma, eh? Per exemple, ja que estem en aquest carrer, ho vull dir, el Marxes, que vivia, bueno, aquí, el seu fill, més enllà, aquí seguint aquest carrer cap allà, el van matar allí a la presó de Pilats, també. Ell van jutjar també a Tarragona, aquest senyor, el Maria Mercès, de la meva edat, una neta seva. Es va trobar també amb el Ramon Pons Gomà, que jo no sabia qui era, gràcies al Guitar vaig saber que era el Gesbant. El pare, quan era, com era comissari polític, ell sempre deia, ho dic perquè si no els meus familiars m'aixecaran, el meu pare sempre deia que només havia matat una persona a la guerra. Jo, evidentment, no hi era, no podia. Havia matat un moro, deia ell, perquè aquell moro li anava a clavar la baioneta amb ell. Però que sí que el revòlver li havia servit molt, sobretot en aquest front de Llevant, per menjar, perquè es dedicava a matar granotes i menjaven les anques.
com que era, torno a dir, comissari polític, suposo que, bueno, i feia el diari de campanya i tot això, suposo que estava entrenat a estar amb la gent i a convèncer la gent i tal. De tal manera que mentre va ser a la presó, aquí a Pilats, es dedicava a acompanyar tothom que volia el dia que el dijuni que era executat l'endemà, no? Va passar a la nit amb molts companys presos. D'això també se'n recordava, perquè a la sala on ara casen, a Pilats, és un edifici civil que l'Ajuntament fa servir per moltes coses, i entre ells fer casaments. Doncs a la sala on casen és la sala on hi ha la galeria on hi havia els condemnats a mort, que també ho diu allí, i bueno, en aquest el va acompanyar. Era el Gesbany, aquest senyor era el Gesbany, els d'aquí que anàvem junts a parlar. I un altre personatge que vull destacar és el Tomàs i el Membrado, el compositor de sardanes, que és important a la nostra vida pel fet que li va deixar, quan ell va marxar més aviat de Pilats, i li va deixar el matalàs. O sigui, el meu pare, fins que no va marxar el Tomàs i el Membrado de la presó, dormia a terra. I ell li va deixar el seu jazz. I el Tomàs i el Membrado, que bueno, doncs, anava tocant amb les coples per ahí, el cosí Sergi, com a mínim, sempre quan ho veia li deia: digues a ton tiet i fes-li pensar, que va dormir amb llit amb matalàs gràcies a que jo li vaig deixar el meu matalàs. Bé, el pare va fer un tomb per moltes presons, a Lleida va estar molt bé, perquè, bueno, molt bé, dintre del que hi havia, perquè Lleida podia sortir, gràcies als xanxullos que feien els que portaven a la presó. Perquè com que ell era fuster, en lloc de treballar a la presó, ells van construir el campament de Gardeny, els quartels de Gardeny, ells primer dormien al ras i van construir els quartels, però com que ell era molt bon fuster, els jefes ho van veure i el portaven a casa seva a fer-los mobles i tal. I per tant podia sortir de la presó. Ell sempre diu que s'hauria pogut escapar a França, que molts ho van fer, però que ell pensava que no podria tornar mai a veure la seva mare, que això és el que va fer que no marxés mai. Aquí a Lleida també anava bé perquè, com a mínim, la tieta Pepeta, que ja era viuda, amb els cosins grans, que eren la Lídia i el Sergi, cada mes anava un dia, un mes anava amb la Lídia i un altre mes anava amb el Sergi. Primer anaven a la presó, imagineu-vos dues criatures tan petites, però després el meu pare es va fer, una gent de Lleida es van fer molt amics seus, que és aquest arbre que es veu aquí, i anaven a veure'l a la finca d'aquesta gent, allà a l'Horta, tenien un mas i anaven allí. Bueno, és les redencions, per on va passar, és aquella, no sé si no ho sabeu, per cada dia, cada tres dies treballat, tenies la reducció d'un dia de condemna. I a més, tenies el dret a cobrar dues pessetes i mitja cada dia, però una i mitja ja se la quedava a la presó per al menjar que et donava. I l'altra te l'ingressaven amb una cartilla. El pare, quan va sortir de la presó, tenia 100 pessetes. On va estar pitjor va ser a Montijo, les obres del canal de Montijo. Va ser viu de casualitat, perquè allí el feien treballar, tot i que sabien que era fuster, el feien picar. El pare sempre va tenir problemes d'artrosi de l'esquena i el feien picar amb un pic. I fins i tot va demanar, o sigui, un camí es va posar agenollat, això també ho explicava, amb els braços així, demanant que el matessin, perquè es moriria, ell tenia clar que es moriria igual, doncs que millor que el matessin perquè no podia viure més. D'allí el van tornar a portar a Guadalajara i de Guadalajara el 16 de desembre del 45 és quan va sortir. Va ser prop de 7 anys. Això és l'ús de les redencions. Va sortir amb llibertat condicional. S'havia de presentar cada dilluns al quartel de la Guàrdia Civil durant molts i molts anys. I a més, que havia d'escriure una carta cada mes a la junta d'aquesta condicional explicant que estava tan content i que tot li anava tan bé. Aquesta és la padrina Dolors, mare, al voltant del temps. Clar, aquesta senyora sembla que tingui 90 molts anys, doncs no, ne tenia 60 i alguns, vale? Però imagineu-vos del patí que havia tingut, per això també la poso. Després de la guerra, doncs ell, bueno, va passar pàgina, no? Ell era un home que era vitalista, era una persona molt vitalista, molt, va refer la vida, no? I es va casar amb la mare, la Teresa Marc, i van tenir un fill, que és pobre, es va morir als 5 mesos, la nit de Reis, va ser un cop molt fort. Després me van tenir a mi i a la meva germana Maria Dolors. I, bueno, i
A casa nostra no hi havia cap recança ni tristesa ni d'això de la guerra, com suposo en moltes cases, no se'n parlava mai. L'única vegada que se'n va parlar va ser que en vam parlar va ser un dia en què el primer d'abril de l'any, suposo que de l'any 61 o 62, que jo vaig anar a la classe de les grans, en Doña Teresa Foraster, allí es feia el quaderno de rotació, que cada dia hi havia algú de la classe que anotava tot, perquè allí es posava tota la pissarra i s'escrivia en un quadern que cada dia feia un. Quan venia l'inspector o l'inspectora ho mirava. Bé, doncs aquell dia, primer d'abril, la mestra va tenir a bé, entre cometes, fer mil quadernos, no havia fet mai, jo era petita, no sé si tenia 7 o 8 anys, fer-me fer mil quadernos de rotació aquell dia. Clar, com que per mi era per ser una cosa molt significativa, no, jo no ho havia fet mai, per tant, quin honor més gran, siguent de les petites de la classe, perquè anàvem dels 7 als 14 anys, doncs fer això. Clar, quan va arribar el pare al migdia, sempre em preguntava què havia fet a l'escola. Doncs jo, tota contenta, li vaig dir, he fet avui el quaderno de rotació, pare, perquè avui és el 1 d'abril, dia de la victòria. Allò, cautivo y derrotado el ejército rojo, bueno. Clar, el meu pare, jo no l'havia vist mai, a mi el pare no em va pagar mai ni em va cridar mai. Es va tornar com a boig. El pare semblava que li agafés alguna cosa, vale? Calla, això no ho diguis més, aquests desgraciats! Doncs va posar com un boig. No l'he vist mai més enfadat d'aquella manera. Clar, jo no en tenia res, perquè a tot això la meva mare era de la Junta Local d'Ensenyança. I clar, i votava. El meu pare, evidentment, no va poder votar mai, allò del referèndum i aquelles coses que van fer. Clar, va ser un dia que me'n recordo com si fos ara, d'allò tan gros que havia passat a casa. El meu pare, i acabo ja, el meu pare tenia dues passions a la vida. La seva família, entenent la seva família com els seus germans, he de dir que a casa meva, ma germana i jo, érem la Maria Teresa i la Maria Dolors, el nen era el Sergi, o és, i la nena la Balbina. Ells, amb ells dos, els estimava per damunt de totes les coses. No tenien pare i, per tant, li devia semblar, bueno, els tenia, eren el nen i la nena. I aquí teniu una foto de l'any 65 a Paret Delgada, aquí encara hi ha, menys el tiet Josep, són tots els germans i les seves dones, i després l'any 97, que ja només queden els germans i la meva mare. Hi ha la tieta Teresa, la tieta Dolores, el pare, la meva mare i el tiet Pere. Tots, val a dir que han viscut molts i molts anys, malgrat les desgràcies, doncs van viure molts anys i sempre es van estimar molt, molt, molt. I l'altre, els amics. El meu pare va tenir la sort en aquesta vida, o se la va buscar, de tenir molts amics. I al voltant d'una paella, que ell era el que feia, poder fer una paella de rocs amb els amics era el màxim. I d'aquests amics sí que vull dir, vull destacar, que d'aquests amics n'hi havia de tots els colors. Des de l'extrema dreta fins a l'extrema esquerra, per dir-ho d'alguna manera. I tots se l'estimaven. I ells se'ls estimaven tots. Penso que haver pogut fer aquest salt a la vida diu molt d'una persona i de les altres persones que estaven amb ells. Torno a dir, fer una paella d'arròs dels seus amics, doncs és un... I després l'altre, la muntanya i els bolets, no? Anar a buscar bolets o anar a la muntanya. Això és el que l'altre... I va anar fins a l'últim moment i també el feia molt feliç. Torno a dir, era un home que era feliç, estava content de la vida fins a l'últim dia que va viure. Li van fer reconeixements, el pare va aprendre a fer de fuster, després a casa del Pepito Calaf, després va haver de marxar, després de la guerra aquí no va treballar, quan va poder es va establir el taller, després li van reconèixer, va fer de fuster fins que es va jubilar. Amb la llei de reconeixement amb el PSOE, una llei que va sortir l'any 84, el van rehabilitar l'any 87. El van declarar oficial de les Forces Armades, podia portar uniforme i tot, no, no se'l va posar mai, evidentment, perquè molt militar no era. Però el reconeixement més que amb ell més li va fer, el que guardava més record, era quan li van posar la insígnia d'Or de la Defensa Agrària.
el Fortuny, l'escapçat, que el meu pare ja era amic del seu pare, no? Quan l'any 2001 li van posar l'insígnia de l'entitat. Va ser un moment molt, molt, molt bo per ell. Li van fer entrevistes, i aquí a la televisió, i també al diari. I aquest és una de les últimes, bueno, les fotos abans del pare com era ell, i he volgut posar l'esquela que va fer l'esquerra, perquè, bueno, malgrat durant la guerra va ser del suc, tota la vida, tot no dir, va ser un home de l'esquerra republicana, compromès amb les idees de l'esquerra i lluitador i defensor d'aquestes guerres. He dit que un dia va estar, el dia aquell del 1 d'abril, es va enfadar molt, i un altre dia, o sigui, passava, ho dic aquí al poble, perquè aquí al casino fèiem les reunions de l'Assemblea de Catalunya, aquí hi ha gent que hi era, i fixa com no es parlava de res, que havíem coincidit allí a la sala del billar, en unes reunions, i havíem sortit tots dos de casa i ningú havia dit a l'altre on anava. Mireu, i això estem parlant de l'any 74, o que em col·legeixi el Quim. Veig bé l'any 74 i 75. Vull dir que fixeu-se la mentalitat que es tenia, que ell anava, ell sortia cada nit a jugar, a fer la botifarra, que el casino és així, però a entrar a dins allí al billar, estàvem de cara, d'esquena a la porta, no? I dir, ah, t'he vist que eres més al davant, no, al sortir, i no ens havíem dit ningú. Va també tenir disgust quan jo vaig entrar al suc, em vaig comprometre políticament, però bueno, doncs va tenir un disgust, el pare era molt visceral i tal, jo penso que en el fons, ella també n'estava content després, quan a la meva trajectòria política, doncs, no sé, em van donar per haver portat el projecte educatiu de ciutat, me van donar menció i així ell estava molt orgullós de que hagués militat. Però al començament, quan ho va saber, no li va dir que ja havia patit prou aquella família per culpa d'ell, que no calia que tot se tornés a patir. Però bé, doncs ja està. Doncs bé, moltes gràcies i perdoneu, perquè esclar, és que va viure 92 anys, se fa. Moltes gràcies. Bé, som-hi. Sí. A la meva xerrada, clar, és sobre una persona que no he conegut, el meu avi. Hi ha documents que et donen informació, hi ha fotos que et donen informació, i una de les fonts més importants és la tieta Maria, una de les seves germanes. I gràcies a ella i al Felip, que és, sempre li ha agradat molt també investigar i saber coses sobre el seu oncle, doncs intentaré explicar el millor possible quina va ser la trajectòria d'una vida molt curta, sí? A diferència del pare de la Teresa. Comencem. Bé, el Felip va néixer un setembre de l'any 18 i va morir el desembre de l'any 50, el que us deia. Una vida molt curta, però veureu que molt intensa. I bé, la història comença en un poble molt petitet del Pallars Sobirà, al Pirineu. Thank you.
de presentar-vos el Gerard, que és un gran acordeonista, l'altre, el Gerard Torres, que ha vingut a ajudar. El Josep i la Lola són els pares del Felip. El Josep era d'Ancs, aquest poble petitet del Pallars Sobirà, i coneix a la Lola a la Selva. Per temes de feina, bueno, les casen, per temes de feina, decideixen marxar a Toulouse. A Toulouse hi ha el Ramon, un germà del Josep, on els acull, els hi dona casa, acollida, no?, i feina, i allí estan un temps. Durant aquest temps, la Lola es queda embarassada del Felip, i una mica abans de que naixés el Felip, doncs, per enyorar-se amb el poble, perquè volia que el seu fill fos, no?, català, tornen cap a la Selva. I bé, arriben un dia al poble, fa un incís, moltes d'aquestes anècdotes són històries que ens ha explicat la tieta. Arriben al poble, bueno, baixen del cotxe de línia, tots molt mudats, clar, vestits, no?, en una moda diferent, parisenca, doncs tots molt mudats, no?, la Lola amb una pamela, i la seva germana, l'Emília, no?, es pensava que hi havia funció, i es veu que va dir, mira, hi arriben, no?, els còmics de la funció, tots molt mudats, i resulta que eren el Josep i la Lola, no?, tota ella molt embarassada. En un no-res, neix el Felip, sí? És a dir, que van ser-hi a temps. I bé, neix el Felip, i el Felip, que vaig passant, des de molt jove, molt petit, doncs passo aquí unes imatges així, no sé si coneixereu algú, des de ben jove va ser un noi, un nen, un noi intrèpid, actiu, valent, no?, curiós. Venien els del circ, doncs ell després lligava una corda entre dos arbres i feia els equilibris. Pujava per les teulades i espiava les cases des de dalt. Una anècdota, en un dels escorralons d'aquí al poble, ell jugava, es va escapar un cavall i, bueno, es pensaven que ja alguna cosa li passaria, no? Es va salvar, no? El cavall va saltar. Sempre anava amb els genolls pelats, sí? De fer aturades de futbol. Era bueno, una persona ja molt activa. Una de les altres coses que li agradaven molt era la música. Una família de músics. El seu oncle Ramon li agradava la música. Va tenir un fill, el Raymond Sabarich, que va ser un gran trompetista de l'Òpera de París i a més va ser mestre del Maurice André, que també va ser un trompetista famós, no? És a dir, són una família de músics que després ha anat seguint, família ha anat seguint tota aquesta vessant musical. En una de les visites del seu oncle Ramon a la Selva li va regalar un saxofon, que, bueno, clar, ell era feliç amb aquest saxofon. Aquí són, bueno, una sèrie de paraules, no?, que l'intentava, amb aquestes paraules intento definir-lo una mica, no?, el seu tarannà. Aquesta part musical el que fa és que, bé, formi part de diferents grups de música, no?, de la Salvença. El seu professor de música era el Floro, no?, ell anava a classes amb el Floro, li encantava tal, però tot i així li deia que, bueno, potser aquelles partitures que li facilitava ell no eren prou modernes, eren una mica antiquades, no? I ell, doncs, bueno, buscava altres partitures de balls més moderns, no? Suposadament, clar, el fet de tenir familiars músics, no?, a França, no?, tot aquest traspàs, no?, de partitures, doncs, clar, li atreia. També va tocar en aquesta cobla, aquesta orquestrina. I bé, aquesta era, bueno, tota aquesta època bonica, no?, de felicitat, no?, com comentàvem abans, no? A partir d'aquí, clar, passen els anys i som-hi, no? Tornem-hi, esclata la guerra.
Quan esclata la guerra, el Felip té 18 anys. Aquí la Teresa ens ha facilitat, com ella comentava abans, el document on es veu, no?, l'edat del Felip i tot el llistat de persones amb l'edat, no? Ell el que fa és que s'allista voluntari al cos de carabiners i va fer instrucció a Barcelona. El cos de carabiners era un cos que es dedicava a la vigilància de costes i fronteres i el que fa és que s'alinea amb el govern republicà. Llavors, doncs bé, ell se'n va a Barcelona, fa instrucció i arriba el moment que són cridats. Llavors ho poso aquí. Sí que hi ha una imatge, que, bueno, que és el Felip, el símbol dels carabiners, i un document que, bueno, aquest és, no és d'aquí, però com la búsqueda que feia, no? Cridaven a joves a que anessin a lluitar, no? La primera acció, el primer lloc on va el Felip és al front del centre. El Felip està a la brigada número 65 i els envien a la defensa de Madrid. Clar, Madrid era el primer objectiu que tenia Franco, no? De la capital de l'estat, no? Era la part important. I a Madrid, doncs, bueno, en aquells moments estava defensat per milicians i sota el comandament dels generals Miaja i Rojo, i allí, doncs, bueno, i amb les brigades internacionals, i Franco, doncs, bueno, no pot arribar a Madrid a la primera, sinó que després veurem, bueno, ja sabeu que busquen, no?, ofensives indirectes. El Felip viu tota aquesta pressió i el que... Clar, són coses que anem sabent a partir de documents, sí? I seguint la brigada 65. Llavors ell el que fa és estar, es preparen, no?, a prop de la zona de Madrid, junt, aquí teniu una foto, que queda constància que ell era aquí, és amb el seu gran amic Ramon Soronelles i és una postal, no?, que diu "Recordo un dia d'esbarjo a la ciutat de Madrid", no? Són aquells documents que t'ajuden a corroborar, no?, els moviments que tu creies que estaven fent amb la brigada. Bueno, hi ha una de les batalles on en principi havia d'anar a la brigada 65 és la de Brunete. El que passa que no estan prou preparats, no hi van, i el que sí que faran serà anar 3 mesos més tard, al març del 37, a la batalla de Guadalajara. Sí, aquí sí que el Felip hi està a primera línia, vale? Els nacionals tenien l'ajuda dels italians, que anaven amb uns tancs, i bueno, el terreny, es veu que havia plogut molt i el terreny estava molt enfangat, i els tancs es van embarrancar i aquesta batalla, doncs, no la van poder guanyar els nacionals. Tot això el que us estic dient, vale, seguint la brigada 65, el Felip, a més, hi ha una part de tot aquest camí que fa que la suposem. Per què? Perquè el Felip formava part del CIEP. El Felip va entrar al servei d'espionatge. I, evidentment, el servei d'espionatge no té documentació que recull quines accions farà. No? No se sap. I llavors el que sí que veieu aquí en aquest mapa, si es veu gaire bé, on està marcat la brigada 65, no?, i cap on més o menys es anava bellugant. Bueno, estava aquí, veieu que aquí està tota la zona de propera a Madrid, hi ha el poble de Brihuega, que aquest poble, la sentència que després us comentaré, és un poble d'on ell va començar una d'aquestes accions d'espionatge. Un altre lloc on no tenim document i queda constància, però que sí que la tia de Maria sempre ho ha comentat, és a la batalla de Belchite. A Belchite hi va haver una gran mortaldat i, com explica la tieta, el Felip es va salvar perquè un dels infermers, que recollien els cadàvers, van veure que hi havia algú que respirava, i aquest era el Felip.
no? I es va salvar. Tenia una cicatriu, que també comentava que era de Llibelchite, i a més, va escriure una carta a la Maria, a la tieta, dient que li guardava una sorpresa, que tenia una planxa elèctrica que havia pogut recollir d'una de les cases enrunades. No? I no tenim cap prova documental escrita, però que sí que tenim, no?, records i testimoni de la seva germana. Aquesta seria, no?, la imatge de Belchite. El CIEP, no?, el que us comentava, el Servei d'Intel·ligència Especial Perifèric o Servei d'Espionatge Republicà. El CIEP, el seu amic Ramon va dir com és que hi va anar a parar. El seu amic Ramon Soronelles formava part del CIEP, un any abans ell ja hi era, i llavors, clar, va ser molt fàcil, no? És a dir, ell ha tret, suposo, no?, per aquest tarannà, no?, aventurer, no?, i sense por, doncs va decidir poder-hi entrar. I llavors el CIEP el que demanava, no?, per convertir-se en un espia, havien de demostrar coneixements militars, tècnica de treball clandestí i sentit de vigilància. Llavors, bueno, aquests joves els preparaven i hi havia diferents accions segons el que havies de fer, i una de les quals era entrar en territori nacional, contactar amb determinades persones per extreure informació, que és l'espionatge. No? Clar, això és perillós, no? Havies de fer-te passar per qui no eres, documentació falsa, intentar trobar el contacte que havies de trobar, potser aquell contacte estava a la presó, potser aquell contacte no ho trobaves, potser estava vigilat, o finalment el risc que tenia que et poguessin denunciar. Bueno, el Ramon i el Felip surten de Brihuega, en una de les accions que havien de fer d'espionatge, surten de Brihuega, pugen en un camió vestits de nacional amb documentacions falses, arriben al poble de Sigüenza i llavors allí se separen perquè cadascú havia de fer, doncs, tenia una operació diferent. En tot aquest moviment, doncs, el tema s'acaba que els denuncien. No? Un va anar cap a un poble, havia de tenir uns contactes, l'altre amb un altre, i els denuncien, primer un i després a l'altre. I a partir d'aquí arriba, doncs, clar, els agafen un 19 de setembre del 38 i no els jutjaran fins al 25 de febrer del 39, mig any més tard. Durant aquest temps, no, les persones que els agafaven però no els jutjaven, durant aquest temps estaven en la condició que es diu de governatius, no? esperant a veure què passava. La sentència, la condemna és de 20 anys, els jutgen, els condemnen a 20 anys, ells, bueno, són indultats per ser menors d'edat, no? En aquella època la majoria d'edat era diferent, era als 21. Comença una altra època, que ja serà tot el camí que fa per les presons, per les diferents presons. La primera presó on estarà és a la presó provincial de Saragossa. Aquí, bueno, tenim força documents escrits, cartes que enviava a casa. El tema de les cartes també en parlarem. I aquí, doncs, bueno, es posa malalt, passa un temps a la infermeria de la presó i en una de les cartes comenta que arribarà un dia, que ja està previst, que arribarà el dia que el canviaran de presó. Com passava a l'època, la malaltia d'aquell moment era la tuberculosi, llavors el que feien era, hi havia certs llocs que sota el títol de sanatoris,
penitenciaris acollien els presoners malalts de tuberculosi. I ell va anar a parar al sanatori penitenciari de Portacelli. Aquest sanatori era una antiga cartotxa de l'edat mitjana que, bueno, va servir per acollir tot aquest seguit de presoners, en principi tots malalts de tuberculosi, i aquí van passar moltes coses, és a dir, la presó és la presó, ja ens ho podem imaginar, però a més el tracte que rebien era inhumà. Inhumà, com rebre menjar de la família i fer-los sortir tots al pati i després de cantar el carol sol, cremar-los el menjar que els havien enviat, no? Les famílies, per exemple, no? Hi va haver, es veu que hi va haver durant uns anys coses molt grosses, fins al punt que hi va haver, doncs, un dels jefassos de l'època que va escriure una carta a Franco denunciant irregularitats, i el 1941 van tancar-ho. És a dir, si un dels seus, no, mateixos, no, va denunciar irregularitats, és que el nivell, doncs, era molt greu, no? Tanquen el 1941 el Portacelli i el traslladen a un altre suposat sanatori. I ara veureu, perquè s'ha fet una miqueta la idea, us situeu on va anar a parar. O cosas de esas, pero que no sepa darle detalles, no. Socialista, como hoy, porque no he cambiado yo nada ahí. ¿Eh? Yo de entonces era el elegido, soy hoy. Hicimos aquí un sindicato, que fue uno de los partícipes del sindicato, a la CNT. Que yo no era ni comunista, yo me hice comunista en la cárcel. Yo, socialista. De verdad. Eso era yo. Ni Xenal Beti a Versalles. Orduan irikatzu ez deniz ez danta, abertzale izan da beti. Eta abertzale del PNU. Bixenar, eta segidukot. Jo pertenezia a las juventudes socialistas. Pertenezia. Ah, ez, komunistin itxan. Orduan komunistin itxan, bai. Zagutxut, orduan gaitin zagutxut. Pero luego, cuando fueron a por mí, ya no me pude defender. Estaba yo comiendo. Me parece que era un poco arroz o patata o lo que fuera. Y no me dejaron meter la cuchara en la boca cuando salpa afuera. Entraron los del pueblo, que fueron los del pueblo. Y se tira la cuchara y fuera. Y entonces cuando me detuvieron. Llegó la hora del juicio. ¡Buah! Allí cayó una película, pero una verdadera película, señor. Porque es que hay que tener en cuenta que yo tenía 17 años, prácticamente era una criatura. Como les dije, si a mí no se me puede juzgar por las armas, Dios mío, si soy menor de edad. Yo trataré de defenderle a usted como... Pero es una comedia. Si tenemos suerte, tenemos suerte. No. Bueno, es una comedia, bueno. Venar de muerte, 30 años. La camisa odin alkumari urdine, da militar soldau jantzitxe.
Sátanse, como este chaval, que va a pagar con la vida, ¿no? Como este chaval, que va a pagar con la vida. Cámara. Un chiste de escapar de genicamente. Me tomaron la afiliación cuando ingresé. Nunca vi al juez para que me tomara declaración. Me procesaron, que me dijeron que me habían procesado en la causa 211 de 1936. La reina gran, Artur, con declaración, entonces, ni que esté en categoría que vaya, y se respetó como rey, se metió con la corona matolán, vivo tesurí, está mi militar. Entonces, en ayudante, se escribe ya, afiliación, arce, la... ¿Quién ha bombardeado Guernica? La aviación alemana. Y vienen de un invertan. Sin vergüenza, mentiroso, hasta te insulta tan. Te hacen un sano sargento. Cállese, cállese, cállese. Que me calle. Por supuesto, tal como ellos definían, no éramos prisioneros de guerra, ni mucho menos, para que no nos hiciéramos ilusiones de Ginebra, de tratados internacionales de Ginebra. Éramos rebeldes militares y esos rebeldes militares fuimos, en general, condenados a la pena de muerte, fusilados 35 y conservados, más o menos llamados indultados, si se quiere decir así, 5 por ser menores de edad. Rebelión militar, juicio sumarísimo, san, pena máxima, pena de muerte, pena mínima, reclusión perpetua. Pues vete y gore, chinda. Hombre, ¿qué haga? Se salva usted. Un rectángulo de cielo. Ese tejado azul, ese toldo azul, el toldo azul que tienen los presos. Y yo ya digo eso de al llegar allí, de lasciate ogni esperanza, voy que entrate, ¿no? Como en la Divina Comedia. Allí no me gusta más que una puerta, un túnel, entras dentro, un patio grande, y mira si no ves más que el cielo y piedra por todos los lados. O sea, que allí prácticamente se está debajo de la tierra. Juan de San Cristóbal es de lo peor que he conocido. El sana me tienen, ¿qué te voy a decir yo? 30 metros sí que tendrán, ¿no? O más. Y el pasillo en medio. Y allí, pues escupías. Allí yo creo que muchos meaban. Dormíamos tirados en el suelo, pegados unos a otros. Aquella primera brigada es una cosa horrible, con una manta por cabeza nada más. Nosotros tuvimos que coser dos o tres mantas para poder unirnos, un grupo de seis, coser tres mantas para debajo y coser tres mantas para arriba. A mí me ha tocado estar nueve meses que tuve el rótano durmiendo en agua. En agua, ¿eh? Cuando salimos de allí, nos sacó de allí el guardia aquel, no veía. Estaba ciego, de la oscuridad que habíamos tenido, ¿no? Aquello no es recomendable para nadie, ni para decirlo siquiera. Thank you.
Bé, això és el fort de Sant Cristóbal i és un tros d'un documental que es diu Ezcaba, la gran fuga de les càrceles franquistes, i era per ambientar-vos una mica el lloc on va anar a parar, no? És una fortalesa militar que mai va ser utilitzada com a tal i el que sí que vam fer va ser doncs, fer-ho servir com a sanatori, també penitenciari pels presos malalts de tuberculosi. Tant aquí com a Portaceli hi havia molts afusellats i relacionaven la seva mort amb una mort per malaltia. En aquest documental, després veureu un altre trosset, en aquest tros de muntanya doncs, hi va haver una barbaritat d'afusellaments. Viure, sobreviure cada dia en aquestes condicions infrahumanes i tan penoses és difícil, però a més, encara és més difícil si veus que les persones properes a tu un dia marxen i no tornen, no? I no saps si l'endemà seràs tu el que seràs cridat. I així doncs, van passar els anys a la presó al Felip. Aquesta és una foto postal, Fuerte de San Cristóbal, 19 de gener del 43. I després parlem de les cartes, com us comentava, no? Tenim informació, clar, és llegir. Jo el primer dia que la tieta em va facilitar les cartes, el primer dia que vaig obrir una carta, vaig començar a llegir, no vaig durar gaires minuts a poder continuar. No? És ell, no? Ell que escrivia això, no? I des d'on ho escrivia. És el contacte amb l'exterior, és el contacte amb la quotidianitat de la família, no? On estan, què fan, el preguntar. Són sobres que estan molt decorats, no? Fet amb molt de detall, amb amor, entreteniment, evidentment tenien temps, no? Però la dedicació, no? A l'hora de dissenyar, no? Cada paraula. El Felip, bueno, tenia un company de presó que no tenia família qui enviar la carta. Llavors, evidentment, podien enviar cartes un cop al mes, no? Ell el que va poder fer va ser, gràcies a aquest company, escriure en nom de l'altre company, no? I poder cartejar-se més sovint. Buscaven totes les estratègies possibles. Són cartes que, a part de la censura que hi pogués haver, no? Papers molt petits, escrits amb una lletra molt petita, aprofitant cada racó, no? Per poder dir el màxim amb tan poc espai. No? Bé, com deia, no? és aquesta esperança, no? A les cartes doncs, que pregunten, no? El dia a dia, no? dels familiars que estan a fora, pregunten doncs, com va l'hort o com està, no? Tal familiar. No? I sobretot penseu que ara arribarà l'hora de podar, de llaurar, tal, no? Penseu aquesta normalitat, no? L'hora d'escriure i per altra banda el no explicar mai res del que estaven vivint. Tu llegeixes les cartes, et sembla que són dures, no? Per la situació que viu, però després quan te n'adones, no? D'on estava, aquelles cartes no reflexen el que estaven vivint. Aquest trosset de documental, l'àudio també és important, no? Perquè ara veureu el que es diu. El motivo de que sea yo quien presida esta celebración, bien lo sabéis todos. Entre estos restos que tenemos aquí delante está mi padre, además de otros seres queridos, de familiares y amigos de mi familia. Me pasan en estos momentos dos cartas de sendos fusilados del fuerte de San Cristóbal. Creo que por su sencillez, al estilo campesino, al ambiente y lenguaje lodosano y el tierno calor familiar, son dignas de ser leídas en este momento. La primera es de Julio Romero, dirigida a sus padres y hermanos, dos días antes de ser fusilado. Fuerte de San Cristóbal, 4 de noviembre de 1936. Queridos padres, hermanos y más familia, me alegraré que al recibo de esta
se encuentren bien. Yo también, sin novedad ninguna. Madre, ya me mandará siquiera dos sacos de hoja de maíz, porque estamos durmiendo en un poco de hierba. Padre, no debía venir a visitarme porque estoy bien. Pero si quiere venir, bien. Pero se va a gastar lo que no puede. Me dice que los hijos de Sevilla y Felipe, el de la Rufina, han ido a defender la patria. Pues me alegro y que tengan buena salud. Ya me dirán de las labores, si van bien o no. A ver si han cogido muchas alubias. Padre, habrá cogido muchos pimientos y estarán buenos y picantes. Y a ver si está buena la remolacha de la torre. Aquí estamos 20 del pueblo juntos. Sin más, se despide Julio Romero. La segunda es de Benito Morenti, dirigida a su esposa Valentina. Fuerte de San Cristóbal, 24 del 10 de 1936. Querida Valentina, me alegraré que al recibo de esta estéis bien, yo bien por la presente, gracias a Dios. Valentina, lo que me dices que vas a sembrar habas en un tanar, haz lo que te venga bien, pues estando sola como estás, solo debías hacer recoger lo que está criado. Lo que me dices del collarón, si trabajas con la yegua y le haces uno nuevo, pues el que tiene tendrá mal arreglo. No obstante, se lo llevas al guarnicionero a ver lo que te dice. Pero lo mejor es que no hagas nada hasta ver en qué para todo esto. En la carta que me escribes, parece que estás desesperada. No seas tonta. Estate tranquila y no hagas caso de tonterías, pues eso no es otra cosa que tonterías. Valentina, también te digo en todas las cartas que me escriban los hijos y que me digas algo de los familiares y amigos, pues aquí sirve de mucha alegría saber algo de ellos. Felipe, cuida la yegua, y tú, Benitín, cuida la nena. Ya te llevaré un carrillo cuando vaya para que te vayas al campo. Ya me dirás si están buenas las maíces de la tejería, pues no me dices nada de los frutos. Valentina, te recomiendo que no te aflijas por nada, que tengas mucho valor, pues es lo que mejor resulta en estos momentos. Yo estoy bien y eso es lo que más te interesa. No trabajes demasiado, pues lo que no puedas, lo dejas. Benigno, que haga lo que le mande su madre y que tenga calma, pues todo se arreglará. Sin más, muchos recuerdos para toda la familia, muchos besos para los hijos y tú recibe un fuerte abrazo de tu esposo, Benito Morenti. Ara us llegiré fragments de diferents cartes del Felip. Sí, perdó, ja puc posar. Gràcies. Queridos padres, hermanos y tíos, he recibido vuestra postal del 25, por la que veo que seguís todos bien. Yo muy bien hasta la fecha. Recibí el paquete con el siguiente contenido: avellanas, almendra, dos paperinas de higos, un papel con carne, aceitunas, un talego con harina, aceite, manzanas, ajos, sal y el libro. Sal tenemos aquí en el economato y higos también venden a 8 pesetas kilo. Las avellanas y almendras podéis mandarlas sin cáscara y el resto del paquete le ponéis algarrobas. Es lástima que os gastéis dinero mandando cáscaras y cosas que yo pueda comprar aquí. Ajos en cada paquete mandad. He recibido el paquete con todo lo que me indicabais. Mi estado de salud sigue bien, pero estoy intranquilo por el tiempo que viene haciendo. Hace 2 o 3 días que si por ahí lo hace igual, adiós cosecha. El libro que me mandasteis es el que yo decía. Es muy antiguo, pero respecto a algunas cosas que me interesaban saber, ya me sacará de dudas. Avicultura sigo igualmente estudiando
y de cada día hago algunos proyectos. Quiero ser el avicultor más ilustrado de la península. Estos días me he dedicado a hacer los planos o proyectos para cuando salga. Si por casualidad os habéis enterado que se pueden visitar los presos, os aconsejo de que no nos vengáis a ver, pues es solamente días determinados y cuestión de momentos. Además, el dinero que pudierais gastar en viajes nos haría más provecho que no nos lo mandara, que no nos lo mandarais. No por eso quiero decir que no mandéis. Postdata. Si no me equivoco, estaréis ya quitando pámpols de las cepas. Cuiden bien al borrico y al viejo chato, que con el arado francés ya empezará a cosechar. Ya me diréis cómo están los campos, si es que los avellanos han padecido sed y si han conseguido granar bien. Són cartes de persones totalment diferents, però en un rerefons igual, no? Frases i maneres d'expressar, no? Bé, dir també que a les presons hi havia, bueno, era com si fos una universitat, hi havia molta cultura, molta gent amb estudis. A Portachelli va ser una presó on també hi va haver el Miguel Hernández. Ell va aprendre molt a la presó. Bueno, ja veieu que és un home que demanava llibres constantment. Hi ha una de les cartes, no?, que comenta, no?, que ja s'ha llegit el Quijote 4 o 5 vegades, però que, bueno, que li enviessin més llibres. Com surt de la presó el Felip? Se n'assabenten que hi va haver un presoner que, pagant una gran quantitat de diners, va poder sortir. Es veu que, bueno, era nebot d'un militar d'alta graduació franquista i bé, xanxullos, no?, que hi havia dins la presó, i llavors ell va poder contactar amb la persona que li va facilitar el contacte amb aquest, amb qui havia de cobrar els diners i poder pagar per la seva llibertat. A casa el Felip, com a moltes cases, no hi havia diners que sobressin. I hi va haver determinades persones que van anar recol·lectant, doncs van donar diners al Floro, l'oncle, el Carles Vallverdú, la tia Emília, els pocs diners que tenia el seu pare, van poder recollir la quantitat necessària per portar-lo un dia en un punt determinat de tota la muntanya d'Ezcaba. El Josep i la seva germana van poder portar aquests diners i el Felip va sortir de la presó. Surt de la presó i sense res, amb el que tenia, bueno, ja heu vist el documental on estava situada, surt de la presó i, clar, torna cap a casa. Com torna? Va veure, just sortir de la presó, un capellà, li va demanar, si us plau, si el podria apropar al poble. El capellà no el va voler baixar. Va començar a tirar muntanya avall i imagineu-vos una persona 5 anys tancat en una presó, amb la manera, no?, de viure en aquestes presons, de sobreviure, i enmig d'un camí es va trobar un gos molt rabiós que no el deixava passar. No? Ell havia aconseguit, no?, la llibertat i ara un gos no el deixava tirar endavant, no?, avançar. Doncs es va enfrontar al gos. El gos va morir, evidentment, no? Ell necessitava sentir-se lliure, no? I aquell moment, doncs, va ser un moment d'una violència que evidentment necessitava, no?, haver de passar per allí. El Felip, amb tot això, podrà arribar a la selva.
Un cop fora de la presó, clar, la gent ha de triar el camí que va. Aquí recupero una foto que havíem posat abans amb el seu amic Ramon Soronelles, perquè el Ramon, seguint el mateix procés que va fer el Felip, també va poder sortir de la presó, i tots dos, els grans amics, van triar camins diferents. Felip va tornar a la Selva, al seu poble d'origen, amb la seva família. El Ramon va marxar a França. El Felip el va ajudar a fer aquest pas i, bueno, i es quedaria allà, doncs, es casaria, no? Tindria una filla i ja no torna cap aquí el Ramon. El Felip arriba a la Selva i bé, ara veureu diferents imatges de, bueno, amb el seu amic Abel Ferreter, amb les seves germanes, la Neus i la Maria, i comences una altra vida fora, no? Passarem una miqueta d'escrit que ja explica sol el camí que va seguir el Felip quan va ser aquí. Nosaltres ja hem acabat. Si hi ha algú que s'ha fet molt llarg, és que, bueno, és que són dues vides, no? Si algú vol dir alguna cosa, aportar alguna cosa, serà benvinguda. Si no, jo sí que voldria dir una cosa, que abans, com que vaig corrent, perquè sé que després encara ha de parlar l'Anna, que m'ha fet molt feliç, perquè aquí, doncs, ja he pogut ser la meva mare, que Reus també va venir, i tinc la sort que vinguessin els meus fills i els meus nets, no? Perquè els meus nets, hi ha una cosa que no entenen, com que si eren els bons, van perdre la guerra, no? Perquè sobretot l'Isaac hi té una obsessió amb el besavi, el besavi, el besavi. I clar, estan molt acostumats al tema de les guerres de les galàxies, que això a la canalla petita tots ne saben. I clar, ells sempre guanyen els bons, no? Llavors penso que actes com aquest
tot i que la gent doncs, té l'edat que té, hi ha algú més jove, és important saber que a vegades els bons no guanyen les coses, no guanyen la guerra, però que per això la vida és sempre una lluita, no? Que ni que es perdi una batalla s'ha de seguir lluitant per tirar endavant d'una manera digna i procurar ser el més feliç possible. No? I penso que tant el Felip com el pare, un amb la seva curta vida i l'altre amb la seva llarga vida, van aprendre això, que bé, un dia van perdre, les van passar molt putes parlant malament molt de temps de la seva vida, però se'n van saber sortir. I això penso que és una lliçó molt important que podem aprendre. Moltes gràcies. Gràcies.